veritat? Anem a seguir amb l'exposició, perquè ara exposarem l'obra d'un pintor neerlandès, és a dir, d'Holanda i expressionista, ja que amb els seus quadres modificava la realitat per produir emocions en aquells que se'ls miraven. Ah, ja sé de qui parles. De Vincent Van Gogh, aquell pintor que es va tallar l'orella. Exacte, però penso